Molt bé, nois. Per acabar la classe us demanaré que em feu un poema sobre el tema de la pluja, de l'estructura que hem treballat ara, de 3 estrofes i 4 versos. Jo he acabat. Puc anar al lavabo, sisplau? Clar que sí. Molt bé, Guillem. Ara, quan acabis, sortiràs a presentar el teu poema, d'acord? La pluja, la truja, és com una agulla, és una fulla, com una verdura. S'assenta a la cadira l'1 d'octubre del 92, com una gambeta ben enllestireta. Ui, jo no puc presentar això, que faré molta pena. La pluja. En el cel, un ballet de gotes avança. Llàgrimes del núvol, una dolça avança. Pluja que ocasiona, la terra seca, sospira el vent mentre la pluja toca. Els carrers brillen petita joia, els arbres braien en la pluja. No s'amoren, les fonts s'obren amb els pètals de pluja. Profe, aquest poema és meu. Perdó? No, què està dient? M'estan robant les idees. Però que aquest és el meu poema, para. No, que fica el meu nom, mira. A veure, deixa'm mirar aquests poemes. Hola, sóc Francesc Mora i vaig néixer el 17 de setembre de 1912. Vaig ser...